Hi havia una vegada una banquera i el seu ajudant. Només vivien pels diners i la seva feina era assegurar-se que ningú deixava de pagar els seus deutes. Marta, no patrocines! Doncs anem-hi! Qui és la Marta? Qui m'emprenya a aquestes hores? La banquera. Vinc a treure la casa. Per què em vas treure a la casa? Perquè no pagues. Però jo sóc pobre. I què? M'has d'entendre. Sí, home. Doncs jo foto el camp d'aquí. La Marta tampoc ha patrocinés. Doncs va, anem. Ja! La banquera. Què coi vols tu ara? Prendre la casa. Sí, home, i una merda. Si no pagues, Però és que sóc pobre. ens trucaré a la policia. Pues truca-la, no em fa por. Policia? Què? La Berta i la Marta no em volen donar la casa. Ara mateix vinc a buscar aquestes delinqüències. Soc la policia, sortiu ara mateix. Ens indignem a sortir. Teniu de sortir. No volem, no Segur que aquesta pistola no està carregada. Sortiu. Va. Tireu. No! No, no hem fet res! Ja esteu tancades. No! No hem fet res! Per fi hem arribat. Sí. Ja heu aconseguit posar les meves germanes a la presó. A mi no serà tan fàcil. Doncs trucaré a la policia. No em posareu a la presó ni em prendreu la casa. No em feu por. I així va ser com les tres germanes van salvar les seves cases i la banquera i el seu ajudant no van tornar a prendre la casa a ningú més.